Jo sóc Bon Dia, Mari Pau, sóc que molt fan... Que sabem coses fresques del cor de la ciutat. I avui les ensenyarem aquí en exclusiva, que ningú les ha vist encara, perquè això és el tastet com la sinopsi, el ganxo, el tràiler d'aquesta setmana al cor de la ciutat. I ja saps que hi ha dos línies argumentals que ens interessen molt a nosaltres aquí al TVIS. Una és el Max i el Iago, però també ens interessa molt el trio aquest calavera que heu muntat entre vosaltres tres. Genera... Entrant-hi, en fi. I tenim la millor frase. La millor frase és, en aquest cas, el Max i el Iago, que tornen a viure junts, en aquest pis tan modern, i mira que es preparen per sopar. Amentar-te tot el dia i arrossegar-te com un cuc. Va, ajuda'm. Tu prepara els espinacs, que jo tallaré el formatge de cabra. Mari Pau, jo vull que el Miquel, com a expert en dones, m'expliqui. Perquè mira que he anat jo amb dones i totes van sopar sempre algun formatge de cabra. Nen, però sempre. Què li trobes d'estrany? Formatge de cabra tevi, preferentment tevi. Si no és quin fàstic tevi, que es desfà. Que es desfà. Quina angúnia, està veus? Està boníssim. I ara aquests homes, com que estan així embolicadets, i el Iago doncs, té aquestes preferències sexuals, també es demanen algun formatge de cabra. Per l'amor de Déu, dones de Catalunya, no anem sempre a sopar a formatges de cabra. Perdona, has investigat si el formatge de cabra és... Afrodisíac? Ah, amb aquests no els hi cal, perquè déu-n'hi-do. Perquè igual sí. Ah. És una insinuació. Igual les dones sempre diuen, pren-la de formatge de cabra. Tu pren-la, tu pren-la, tonto. Els espinacs amb formatge de cabra amb pinyons, no sé si és afrodisíac no o no, però està boníssim. Veus, totes les dones, sí, és impressionant. Calentet, és el gen aquest XX. I les amanides també són molt bons amb formatge de cabra. Doncs recuperem la història del Max i el Iago, perquè saps què passa, Mari Pau? Que els del Fòrum del Cor estan que trinen amb la història aquesta, perquè estaven esperant com seria la reconciliació entre el Max i el Iago. I estan pendents del TVIS. Doncs jo us ho ensenyo en exclusiva, escolteu. Com tornen el Max i el Iago al Cor aquesta setmana, a Sant Andreu? Doncs mirem aquestes imatges. Es tornen al bar, es tornen amb la mare del Max i hi ha aquestes mirades que maten amb aquest piano que sona de fons. Hola. Ens poses les mitjanes, sisplau? Mira, piano, la mitjana, el Peris. Exconvictes, amor incomprès. Val, aquest és el retorn d'ells dos. Tothom però clar, tots els foreros, tots els del Fòrum del Cor, estan pendents de com s'embolicaran ells. Estan esperant la passió amb aquesta cuina nova. Mira, un cascanous, un obridor. Semblen joguines sexuals, però no. Són obridors i coses, eh? Amb aquesta cuina tan moderna, que s'ha fet el Beni, que és un pijo. I voldríem que comencessin a fer la còpula aquí a la cuina, no, Mari Pau? Aquesta, després de tants anys, tants mesos a la presó, ells dos, anem ja de cara a barraca. Aneu al bistec, aneu al filet amb guarnició aquí a la cuina. Jo que si no sortia avui... Fogons als fogons, i comencen a donar-se el bec, però no acaben de fer el fet, Mari Pau. Almenys et puc donar les gràcies. Tantes vegades com vulguis. Estan feliços. Però jo vull ensenyar el que hauria de passar en aquesta secció. Hauríem de veure com... Mira, goita, aquest ros seria com el Iago, diguéssim, i li donen el macarronet, el Iago Basinger li donen el macarronet, li donen la gelatineta, un pimento al piquillo, que això sempre fa molt, aboca moltes coses, però sobretot el que s'han de donar és això. Molt bona llet, Mari Pau. El Max i el Iago a la cuina, que obri la nevera i que es facin un festival sexual gastronòmic. Això també podria passar. És una subsecció que creu jo dins del cor de la ciutat, que és el corcó de la ciutat. Coses que només m'hi fixo jo, Miquel, i ajuda'm a comentar-les, perquè aquesta setmana n'hi ha un munt, eh? I els guionistes tremolen, nen. Aquesta setmana el Fòrum també està caterina, perquè hi ha unes imatges on veiem el Max i el Iago que juguen amb un dau. Llavors, anem veient aquestes imatges del corcó. Juguen amb un dau que és del pare Vilches, del pare del Iago, que no sabem qui és, però tenim una teoria. El pare del Iago és... El McLari o què? No. No, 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 veuràs ara. Un dau, que un dia apareixerà aquest Max Vilches, eh? Però el pare del Iago, en realitat, és un home que s'assembla una mica al Iago. La vista de la teva llibertat. L'advocat, Mari Pau, aquest home que sembla el lleig dels Cruz i Raya. I aquesta dona...